classificats per la final de patinatge artístic. No tot era físic ni mental, també era sentimental. Tu i jo festejàvem i representàvem Espanya a l'Olimpiada d'hivern del Canadà. Abans de sortir tu vares dir te casaries amb jo i vaig contestar avui mos casam si guanyem la medalla d'or. En sincronia i a màxima velocitat te'n vas a l'aire amb una força increïble i a punt de teure't allà. Te fas la morta i jo vaig alerta, feim una corba oberta, agafa energia i teixet només amb una mà. Fas una gràcia de ballarina a la punta dels patins, sona un redoble de bateria i feim com qui discutir. En el jurat se creuen mirades, crec te'ls ha agradat. Feim una jura d'estàtua final, mirant el sòtil rient i a l'anar. Ballam aquesta melodia moderna a una pista de gel de Calgary 88. Ja sona sa cançó per megafonia. Atlantis is calling, SOS for love. Els locutors repassen que Rússia va treure un 9,5. Els favorits eren suets i tenien just un 9,75. Aixequen les taules i tots mos posen un 10. Vens cap a jo, m'abraces i plores i me trepitges un peu. Li demanam a un jutge de pista si mos vol casar a ell. És en directe i ho televisen a tots els 5 continents. Damunt el pòdium amb sa medalla mos donem sa mà. Senten pels micros així com mos casen i dins sa tele tu i jo mos besam. Ballam aquesta melodia moderna a una pista de gel per megafonia. Atlantis is calling, SOS for love. Ballam aquesta melodia moderna a una pista de gel de Calgary 88. Ja sona sa tensor